La genètica, la història, l'arqueologia, la demografia, la genealogia van de la mà a l'hora de conèixer la composició de la població d'un lloc. Vivim a les Illes Balears, on segles enrere, entre altres, els àrabs, els jueus, els catalans, han deixat la seva petjada. El conjunt de gens que formen la població balears, que porta cada persona, hi ha restes de totes les contribucions històriques i més recents que han format la població balear. A través dels llinatges podem descobrir l'origen dels nostres avantpassats. En genealogia és molt important tenir clar que quan miram els nostres ascendents, aquests augmenten d'una forma molt ràpida. 20 generacions són 600 anys. Me'n anem 20 generacions cap enrere, me'n anarem a 1418. Jo, però també tu, i el nostre company, el nostre vecí, tots tenim un milió d'avantpassats, en teoria. Però a la pràctica sabem que al segle XV la població balear no arribava als 60.000 habitants. Avui, que som més d'un milió, podem dir que ens pareixem? Hi ha més diferències genètiques entre dos mallorquins, o pot haver més diferències genètiques entre dos mallorquins que entre un mallorquí i un suec, o entre un mallorquí i un senegalès. Des del primer poblador que trepitjà aquestes illes, el darrer nadó, han passat, si fa no fa, 4.300 anys. Com som els habitants de les Illes Balears? A través de la ciència i la història dibuixam les nostres característiques i particularitats, però sobretot, la nostra diversitat. Qui som? A l'estiu de l'any 2012, a Sant Perató, al terme municipal de Manacor, i a les restes d'una basílica construïda al segle V després de Crist, amb un sol que flameja, es duen a terme les feines d'una campanya arqueològica. Fa 100 anys, el 1912, mossèn Joan Aguiló Pinya descobria el jaciment. Ell tenia coneixement i havia visitat les excavacions que se feien a la Carroja, a Porto Cristo, i quan li varen dur objectes que s'havien trobat geurant a Sant Perató, ja va veure que eren fragments de mosaics i que era molt similar a el que s'havia descobert a la Carroja, i se'n va donar compte de la seva importància, i per això va comprar aquest tros i ell va començar les excavacions. De vegades, individualment, de vegades, col·lectivament, volem descobrir el nostre passat. L'exemple de mossèn Aguiló és un de tants. Els museus són contenidors culturals on podem veure, admirar, documentar, descobrir o investigar el nostre patrimoni cultural, la nostra història. Des de la primera excavació a ara s'han documentat entre 100 i 200 fosses. I a la campanya de l'estiu de 2012 es varen trobar 4 esquelets. Estan parlant de residents, en termes contemporanis, que visqueren fa 1.500 anys, si més no, d'enterraments. Potser l'icona de Sant Perató és la làpida de Valèria. És l'única làpida feta amb mosaic que hi ha a dins d'aquesta església i perquè precisament és d'una dona. El fet que sigui una dona ha donat controvèrsia entre els investigadors per veure qui era aquesta dona. Hi ha sectors que diuen que seria una benefactora dels primers cristians i una altra hipòtesi és que seria una màrtir. Hem de pensar que en aquest moment Mallorca i Menorca depenen de l'imperi oriental, que té la seva seu a Bizanci, que és l'actual Estambul. I llavors, clar, encara que siguem el darrer reducte d'aquest imperi, hi ha comerç. El que estem trobant a Sant Perató ens diu que és una societat camperola, que bon, el cristianisme està bastant arrelat, que encara té costums paganes, heredades del món romà, com per exemple fer les ofrenes d'aliments en els morts. Una població humil, la que està al voltant de la basílica, és gent que fa feina del camp, que viu del camp,
també artesans, però, per exemple, veiem que l'esperança de vida d'aquesta població per les dones està entre els 25 i 35 anys, i pels homes està entre els 35 i els 45. Llavors, és gent que té molt de problemes de dentició relacionats amb, probablement amb l'alimentació que tenien. També les dones tenen molt de problemes a l'espalda, probablement de pesos que duien de feixos de llenya, gerres amb aigua. I els homes tenen una malaltia que avui en dia és bastant comú, que és el colze de tenista, que és per fer aquest moviment tan repetitiu, no?, que té que veure en aquell moment en segar. L'arqueologia és una de les arts i els oficis pels que descobrim la nostra petjada i ens ajuda a escriure de primera mà la història de les cultures. Però no és l'única. Si anem cap enrere, ho podem fer comptant amb anys, dècades i fins i tot segles. Així, passam de la història contemporània a la prehistòria. Però també ho podem fer xerrant amb mil·lennis. En aquest cas, són la genètica i la biologia evolutiva les que ens donen les claus. Què poden dir de la història d'Homo sapiens gràcies a la genètica? La genètica, evidentment, acompanyada de l'arqueologia i l'antropologia. Homo sapiens se va originar fa uns 200.000 anys a Àfrica, probablement qualque part entre Àfrica de l'Est i Àfrica del Sud. És a dir, Homo sapiens, nosaltres tots, balears, espanyols, europeus, tots venim d'una mateixa població d'Homo sapiens que ens vam originar a Àfrica fa 200.000 anys, ahir, des d'un punt de vista evolutiu. Vàrem viure a Àfrica i després fa uns 60.000 anys, és a dir, avui de matí, des d'un punt de vista evolutiu, vàrem sortir d'Àfrica. Vàrem sortir d'Àfrica fa 60.000 anys seguint les rutes costeres d'Aràbia fins a Índia, d'una part, i després fa uns 50.000 anys arribam a Europa. I per la primera vegada en la història d'Homo sapiens, convivim amb una altra forma humana. Som de Neandertal. Convivim almenys 10.000 anys. Ens vàrem mesclar i gràcies a la possibilitat de seqüenciar l'ADN dels fòssils, és a dir, dels fòssils de l'ADN de Neandertal, avui sabem que nosaltres, els europeus, en el nostre genoma, tenim entre 2 i 4% del nostre genoma que ve de Neandertal. Potser, però, ens convé familiaritzar-nos amb el llenguatge científic abans d'entrar amb ametlles. Sabem que hi ha caràcters que s'hereden de pares a fills? A les pràctiques de laboratori de l'assignatura de Biologia, avui, els alumnes han d'extreure ADN. La pràctica la teniu a la pissarra, i el títol és Extracció de l'ADN. Vosaltres sabeu que hi ha caràcters hereditaris que se passen de pares a fills, que aquests caràcters hereditaris se troben en el nucli de les cèl·lules formant part d'una molècula que s'anomena ADN. Aquesta molècula, en situacions especials, se'n revoltia sobre si mateixa i forma els cromosomes. I d'avui, en aquesta pràctica, el que intentarem fer és visualitzar aquesta molècula d'ADN. Evidentment, una molècula no se veu, és molt petita, però si aconseguim extreure-ne moltes, les podrem veure en unes condicions especials. La paret interna de la boca està formada per moltes cèl·lules que contínuament se'n desprenen i se mesclen amb la saliva. Per tant, el que farem serà, seguint aquest procediment, extreure unes quantes cèl·lules de l'epiteli bucal, posar-les dins un tub d'assaig i en aquesta mescla de saliva i cèl·lules que posarem dins el tub d'assaig intentarem treure l'ADN. Com? Primer haurem de passar una barrera. Quina barrera? Les membranes. Per rompre les membranes, el que haurem de fer és posar-hi detergent. Després hi posarem també aigua amb sal, que és el següent que té la pipeta. La sal rossegarà les proteïnes i altres partícules de manera que ens quedarà més net l'ADN. Finalment, remenarem un poc sense fer bombolles
I per la paret d'estup d'assaig, tal com ho tenim indicat, hi abocarem en la pipeta, a poc, alcohol. D'aquesta manera ens quedaran dues capes, la capa d'alcohol i la capa de saliva, i enmig veurem que se va formant un tel filamentós, i d'aquest tel filamentós és l'ADN que heu extret de les cèl·lules que teníeu a la boca. Hem començat la història humana de les Illes Balears pel segle V després de Crist. I ens hem saltat a la línia del temps, l'Imperi Romà, la petjada púnica, l'època talaiòtica... Ara sí, volem començar pel principi, des del minut zero. La gran pregunta a contestar és... Quan es poblaren les Illes Balears? Les ciències naturals, i en aquest cas la feina dels paleontòlegs, ullar a través dels fòssils la vida ja extingida, ens donarà pistes. Hi ha una connexió entre l'extinció del Miotragus, una cabra nana, i l'arribada dels primers pobladors a les Illes Balears. El que va passar és que nosaltres vàrem obtenir un finançament per un projecte de recerca en el que se tractava de l'extinció de la fauna autòctona de les Balears, de la fauna de Miotragus, Hipnomis, Nesiotites, la fauna que sabem que és prehumana, que havia evolucionat al llarg de més de 5 milions d'anys a Balears. A partir d'aquesta recerca, el que ens vàrem adonar és que les Balears varen ser, diguem, la darrera frontera dintre la Mediterrània, el darrer territori en ser colonitzat pels humans. Inicialment se va presentar una cronologia que situava l'arribada dels humans en el tercer mil·lenni abans de Crist, entre l'any 2000 i l'any 3000, i posteriorment hem anat acotant aquesta entrada per situar-la entre el 2150 i 2350 abans de Crist. Ara sabem que el més probable és que sigui entre el 2280 i 2350 abans de Crist. O sigui, tenim bastant acotada l'arribada dels primers humans. Quina és la gent que va arribar? En realitat, no ho sabem. Nosaltres hem proposat, des de l'IMEDEA, que aquesta gent se pot relacionar amb una cultura que se dona entre els rius Roine i Herold, que se diu la cultura Fontbouís, en el Llenguadoc, en la costa mediterrània de l'actual França. I, curiosament, la gent d'aquesta cultura té unes cabanes que són pràcticament idèntiques o molt similars a lo que són les navetes mallorquines, que són les vivendes on habitaven els primers pobladors, en principi. Com varen venir? És molt mal de sebre. El que sí que és curiós és pensar que més o manco a l'època en què es va produir aquesta primera colonització coincideix bastant amb un moment en què s'inicia una navegació naval costanera pel Mediterrani, però ja amb veles. El primer nadó de l'any de Balears ha nascut a l'Hospital de Can Misses d'Eivissa. El seu nom és Gael. Ha vingut al món al voltant de les dues d'aquesta matinada i ha pesat poc més de 3 quilos i mig. Són les 2:08 del dia 1 de gener de 2018. Acaba de néixer el primer nadó de les Illes Balears. Pesa 3 quilos 660 grams. Els seus pares són d'origen equatorià i el seu nom és Gael. Enguany ha guanyat la cursa mediàtica a Eivissa. En qüestió d'hores, i a aquesta primera nit de l'any, abans de la sortida de sol, naixeren Yanira, Jana, Cauter... Segons les dades estadístiques, d'un any abans, l'1 de gener de 2017, el padró registrava 1.115.999 persones, el 56,6% nascudes a les Illes Balears, el 16,7% estrangeres, mentre que l'edat mitjana era de 41 anys. No sabem quina era la població de les Illes Balears l'endemà que els primers pobladors les habitaren. El que sí es pot afirmar és que foren les darreres illes de tota la Mediterrània on trepitjà l'home.
Pel que fa a números, un exemple. A la conquesta de Medina Mallorca el 1229 per les tropes catalano-aragoneses, Ciutat de Mallorca tenia 25.000 habitants. Han estat els darrers 50-70 anys quan la població de les illes ha crescut de manera important. No han arribat a assimilar socialment tot aquest canvi, perquè així com econòmicament són molt ràpids i altres vertents són molt ràpids, a nivell sociològic necessitem molt de temps per assimilar tot aquest fets. I clar, tenim una primera, que és un primer xoc, en, diríem, peninsular cap a les illes. Tenim un segon xoc, que és l'efecte, demostreixin efecte exemple en l'arribada dels estrangers, que anem copiant. I després tenim un tercer xoc, que és aquesta segona immigració d'estrangers. I això fa que no tinguem clarament, no assimilem clarament la nostra homogeneïtat a nivell d'identitat cultural, crec, des del meu punt de vista. És un període molt breu perquè se pugui assimilar socialment tots aquests canvis en tan poc temps i amb una intensitat molt significativa, perquè hem de pensar que des de l'any 96 ara, l'any 2018, han crescut 300.000 habitants, o més de 300.000 habitants. Això implica el 30% del total tot el creixement de la nostra història demogràfica ocorregut en aquests darrers 20 anys. Sí, 20 anys, o 22 anys, aproximadament, això. és molt difícil aquesta assimilació, diríem. Agafam com a mostra la classe de biologia, encara que no sigui representativa. Ens servirà per conèixer la diversitat de la població actual. La pregunta que ens interessa és: quants padrins tens nascuts a Mallorca? Hi ha 5 respostes possibles. 4, 3, 2, 1, cap. Jo tinc 2 padrins que han nascut aquí. 3, 2, cap. 3, 1, 4, 2, cap. 0, cap, 0, 2, 4, cap, cap. 0, 0, 4, 2, 4, 2, 2, cap. 0, 4, 3, 1, 2, 4, cap. En tenim 2. En el marc del 6è Congrés de la Societat Espanyola de Biologia Evolutiva organitzat per la Universitat de les Illes Balears, exposa la lliçó inaugural titulada Aproximacions del genoma a la història demogràfica i adaptativa dels humans, el científic mallorquí de l'Institut Pasteur de París, Lluís Quintana Mursi. Podem parlar d'un ADN balear? Poden saber, estudiant l'ADN dels individus o de les poblacions, més o menys d'on venen geogràficament. Ara, d'aquí a dir que hi ha un ADN estrictament i purament balear, és com una falsa notícia i una falsa observació, perquè en aquest cas també hi ha un ADN gallec, un ADN andalús, un ADN marroquí, i sobretot això du a un altre tipus de pregunta, que és: què és l'ADN balear? Què és la mescla genètica que poden trobar a Mallorca? Una persona pot ser mallorquí, de pares mallorquins, predins mallorquins, i quan tu estudies genèticament de on ve aquesta persona, veure que hi ha una barreja de ibèric, balear, italià, mitjà oriental. És a dir, l'ADN d'una població és simplement el resultat de tota la història d'aquesta població, amb les mescles que hi ha hagut, les migracions, i això és el que defineix una població. Fins fa 100 anys, 120 anys, era extremament raro que una persona se mesclés amb una altra persona que no xerrava la seva llengua. És per això que hi ha hagut una espècie de coevolució
genètica i lingüística. És a dir, dues poblacions que no xerren la mateixa llengua tenen més probabilitats de ser un poc diferents genèticament. Avui no és el cas. Avui la gent s'ha mesclat, se comencen a mesclar entre ells, i això fa que estem en una fase de barreja genètica. Hi ha grans grups de poblacions humanes que és obvi que hi ha certs trets que ens diferencien. Per exemple, la pigmentació de la pell és diferent entre europeus, africans i orientals. Però tampoc hi ha barreres clares de diferenciació amb aquesta pigmentació. És a dir, les mateixes diferències en termes de pigmentació de la pell els trobes dins Europa mateix. Tu ja fas qualcú de Suècia i vas cap a baix fins a arribar a Sicília, veuràs que d'una manera progressiva augmenta la pigmentació de la pell i augmenta un poquet més en el nord d'Àfrica i augmenta encara més a Àfrica subsahariana. El que mostra que no hi ha clares ruptures entre poblacions, el que podria donar lloc a races. L'espècie humana, fins i tot quan xerram de trets com la pigmentació de la pell, no som una altra cosa que una continuació, una gradació de tots aquests trets. Entre poblacions humanes, tot això se juga a 5, 10, 15 gens, que no és res comparat amb els 20.000 gens que tenim. Pot haver més diferències genètiques entre dos mallorquins que entre un mallorquí i un suec, o entre un mallorquí i un senegalès. Als laboratoris del Departament de Genètica s'extreu ADN per seqüenciar-lo i obtenir dades científiques. A l'estudi de genètica poblacional i evolutiva, amb especial interès en les poblacions insulars començats ara fa 30 anys, es partia de mostres de sang que s'havien d'enviar a Altri. Avui, tècniques més sofisticades i l'utilització de programes informàtics ens permet obtenir resultats més ràpids. Quin és el nostre pool genètic? Pool, paraula anglesa que significa piscina, és la manera de representar tot el conjunt de còpies de gens que hi ha a una població. Lògicament, al conjunt de gens que porta cada persona hi ha restes de totes les contribucions històriques i més recents que l'han formada. En aquest cas, parlam de la població balear. El resultat més important va ser, per una part, destacar l'origen jueu de lo que representaria la comunitat jueta i, per una altra banda, veure que Eivissa se mos apartava molt i ho podíem donar en aquest efecte fundador pels cartaginesos i la poca contribució a nivell genètic que va tenir la corona, el rei en Jaume i els seus descendents en el poblament d'Eivissa. El que passa que ni Cartago existeix, altres poblacions que puguin tenir origen púnic, com podria ser Cartagena o podria ser Càdiz, no estan estudiades genèticament. I fins ara recentment, s'ha publicat el primer resultat on comencen a estudiar DNA antic de mares fenícies. Hem de pensar que Cartago, teòricament, va ser fundat pels fenicis. Per tant, són els primers datos a nivell de DNA antic que ens podríem veure si aquests haplogrups i haplotips que hem trobat diferencials en Eivissa podrien correspondre a aquest efecte fundador. La consanguinitat és el casament entre parents. En el moment que es casen persones que comparteixen còpies idèntiques dels gens, se produeix una baixada de variabilitat. Què vol dir? Pues que trobem menys combinacions genètiques a Eivissa de les que podem trobar a Mallorca o a Menorca per un tamany equivalent de població. I per una altra banda, doncs, hi ha un increment d'homocigots, d'individus que tenen les dues còpies, paternes i maternes, idèntiques, que això pot repercutir en la incidència de determinades malalties genètiques. De la mateixa manera que s'hereda el gen, s'hereda el cognom.
Per tant, trobem un número molt petit de cognoms i molta gent que té isonímia, és a dir, molts Turs, Turs, Marí, Marí, Torres, Torres. Seguint la nostra particular mostra poblacional, partim cap a Formentera i faim el qüestionari als cadets de la Societat Esportiva Formentera, un club amb solera del que ens parla el seu president, Xico Ferrer. Cap a l'any 1970 es va fundar el que és la Societat Esportiva Formentera. Ara som 13 equips, comptant tot el futbol base, clar. Estan parlant del voltant de 220 al·lots. La veritat que estan molt contents perquè cada any es va augmentant el nombre d'al·lots petits que volen jugar a futbol. Clar, el ser una illa tan petita ens coneixem tots. I ho fa tot molt, molt familiar. Jo vaig néixer... Bueno, vaig néixer a Eivissa, perquè quan vaig néixer aquí no podíem encara. I els meus pares són també d'aquí, els meus abuelos, tots són de Silla. I, bueno, l'afició al futbol igual me ve una mica de l'ambient familiar. El meu pare havia estat president d'aquest club als anys 70. I, bueno, una mica llavors vaig començar a jugar jo amb 8 anys aquí i, bueno, al final això és molt petit i entre els amics i familiars i tot et van animant i bueno, vaig anar jugant fins a Samater i després ja vaig entrar en sa junta directiva i fins ara. Era regular tirant a dolent. Jo jugava de porter i era una de ses èpoques no tan bones esportivament del club. Però bueno, la veritat que al final veníem, jugàvem amb sus amics, mos ho passàvem bé i és del que es tractava llavors, tot ça, sí. Quants güelos tens nascuts a Formentera? Hi ha 5 respostes possibles. 4, 3, 2, 1, cap. Ninguno, 0. 4. Ninguno. 4. 4. Cap. 1. Ningú. 2. Cap. Ninguno. De tornada a Eivissa, reprendrem una part de la nostra història visitant el Museu de la Necròpoli dels Puig dels Molins, un indret indispensable per entendre el nostre passat i parlar de les singularitats del món púnic, un tret que diferencia les pitiuses de les Illes Balears, pròpiament dites. Hi ha una part antiga que segurament varen tenir comú en l'època pretaleòtica, que es diu, jaciments que hi ha a Formentera i alguns que s'han trobat a Eivissa molt darrerament, en varen formar part d'aquest mapa, diguem, de la prehistòria de les Illes Balears. Però en un moment de la història tot això es dilueix. No sabem molt bé del per què, quin motiu, quina causa. Això és un moment fosc de la nostra història. I aquí van arribar els fenicis. I els fenicis es van instal·lar. Suposam que no hi havia molta gent, però jo crec que hi havia gent, però molt poca, que tot d'una van ser absorbides pels fenicis. A continuació dels fenicis es van instal·lar aquí al món púnic, i això va ser una eclosió en tots els sentits econòmic, d'intercanvi cultural cap a les illes de Mallorca i de Menorca. Per això hi ha aquest motiu. Avui en dia, pues, quan parlem de les Balears, fem aquesta diferenciació. Balears queda reservat amb el món antic, a Mallorca i a Menorca, i les pitiuses a Eivissa i a Formentera, que en època romana va quedar com Abussos. És un nom fenici, que és Aiboshim. En les distintes versions es va anar traduint Aiboshim, que en llatí es va convertir en Abussos,
i amb una traducció una mica estranya, en masmón islàmic es va convertir en Yavissa. Amb el nom de Bussos es feia referència a Eivissa i a Formentera. Que és el Museu de Sant Agràlpolis és un jaciment del món funerari. Ell va trobar tota l'evolució des del món fenici fins al món romà dels sistemes de ritual funerari, que és el que es depositava a les tombes quan deixaven el seu personatge que enterraven, no? El seu familiar, el seu fill o el seu pare, que anava acompanyat per tota una sèrie d'elements que l'acompanyaven a l'altra vida. I Sant Acròpolis dels Puigmolins era cementiri de la ciutat d'Eivissa. És un cementiri vell, des del segle VII abans de Crist. Aquí els fenicis primer i llavors púnics, després els romans, varen elegir-lo per enterrar els seus morts, en tots els seus rituals diferents, com és lògic, a través del temps. No? Han tingut la sort, realment, de que s'hagi conservat gairebé un 85-90% del jaciment. És la necròpolis més antiga en aquest sentit i més extensa, més que antiga, perdó, extensa i millor conservada de tot el Mediterrani. El pool genètic d'una població està molt lligat amb la seva història i la seva demografia. A Mallorca hi ha un grup, si cal, més aïllat i endogàmic que altri. Descendeix d'una part dels jueus conversos mallorquins i l'anomenam xuetes. Han passat molts segles, tenint en compte que el seu origen és l'Orient Mitjà, que és el que s'espera genèticament. Quan xerram de diferències genètiques i quines característiques tenen, no hem de pensar en característiques físiques, no hem de pensar en característiques que un pugui veure, diríem, externament, d'acord? Hem de pensar simplement en freqüències de línies evolutives. Moltes vegades les poblacions humanes actuals que trobam pues, ja són poblacions molt mesclades, no? I aquesta és una població pues, que ha tingut una història tan particular que es crea molta curiositat a un genètic veure què ha passat, què conserva, què s'ha perdut, quines conseqüències pot haver tingut a tots els nivells. No sé, era una població interessant d'estudi. Jo reconec que no en sabia molt, de xuetes, però la veritat és que me va entusiasmar. I me va entusiasmar perquè, a més, a part d'estudiar genètica, lògicament, quan te fiques en genètica de poblacions, necessites conèixer si història, qüestions antropològiques, qüestions socials. Per tant, realment, tu estudies genètica, perquè és el que nosaltres sabem, però necessàriament has de tocar molt d'altres camps. I entre tots ells te fas un retrat de lo que realment està passant i mos complementam. Crec que nosaltres podem aportar coses a la història i la història, lògicament, mos ajuda a interpretar el que nosaltres feim. Per tant, en aquest sentit, me va aparèixer un camp molt enriquidor. A nivell de cromosoma I, que són les línies paternes, cromosoma I se transmet de pares a fills, estrictament, la veritat és que un percentatge altíssim, més d'un 90% del seu cromosoma I, de les línies evolutives del cromosoma I, sabeu que són procedents d'Orient Mitjà. A nivell de línies maternes, que és el que passa de mare a fills, però del mestre transmeten les filles, els fills no, també veiem branques i línies pròpies d'Orient Mitjà, però veiem una mica més de mescla. En el cas de xuetes, quan tenim uns cognoms molt concrets, vàrem intentar, com a segona passa, mirar què passen els aguilós, què passen els cortesos, què passa.
I el que hem vist és que realment cada un dels cognoms sol anar associat sempre a un tipus de cromosoma Y. El cas d'escortes no tant, i és bon nin tampoc, però els de Met solen anar... O sigui, tots els aguilors, diríem, tenen la mateixa línia evolutiva, i no només la mateixa línia evolutiva, sinó que bàsicament un cromosoma d'I idèntic, idèntic, el mateix haplotip. Val, això és curiós, això no sol passar. Si agafem el mallorquín, si ho féssim en els picornells, trobaríem molta més varietat, o sigui, no tots els picornells tindrien el mateix cromosoma I, ni molt manco. Sin embargo, de xuetes sí. Què mos fa pensar això? Pues mos fa pensar, lògicament necessitarien genealogia per confirmar-ho, però mos fa pensar que a del moment de les conversions, quan aquells jueus se converteixen a cristians i agafen un nom cristià, pues realment cada un dels cognoms se va fundar per un o un número molt escàs d'homos. Això voldria dir que, clar, ara tots els aguilors que tenim avui en dia venen del mateix homo o d'uns germans que se posessin el mateix, però vull dir d'un número reduït d'homos. I això fa, per tant, que ara en puguen tenir molts, però tots venguin d'un mateix, del moment de les conversions. Ens havíem topat amb un aguiló capellà i aficionat a l'arqueologia. Descobrim ara un altre aguiló, en aquest cas, una dona lluitadora. Bé, això és el plate que na Cecília Aguiló va posar a son pare, Antoni Aguiló, en 1780 aproximadament, perquè no el deixava casar amb en Ramon Bonin, que tenia 30 anys i que no era de la seva classe... Sí, de la seva classe social, però no de mateix nivell econòmic. Com veus, és un pleit molt argumentat, amb molt de fals, que va durar bastant d'anys, fins que na Cecília, en 1784, guanya el pleit a son pare i se pot casar amb en Ramon Bonin. Hi ha individus que, per curiositat, necessiten o volen rascar la genealogia dels seus avantpassats. El que comença sent una curiositat pot convertir-se en una passió. És el cas d'Albert Bonnin, que segueix Nissaga Xuetes, i Antoni Guasch, que dibuixa un mapa dels llinatges menorquins i el seu parentiu. Fa d'haver 30 anys, aproximadament, que jo vaig començar a tenir un cert interès per saber qui eren els meus avantpassats, i a poc vaig anar conformant una genealogia familiar molt, molt bàsica, en aquest moment sense ordenador ni sense mitjà tècnic, a mà. He arribat quasi fins a on se pot arribar, que és fins a 1550 aproximadament, perquè més amunt de 1550 comença a ser complicat perquè ja no, encara no hi havia llibres sacramentals que mos permetin a trobar-ho. Hem anat conformant aquest arbre, que avui per avui són 16.000, fa un any eren 15.000, o sigui, va creixent aproximadament entre 500 i 1.000 persones cada any, perquè s'hi van afegint noves genealogies o genealogies que complementen la que nosaltres ja tenim. Jo com puc comentar que hi ha molta gent que ens escriu de Sud-amèrica o d'altres països que du alguns dels llinatges xuetes i que s'ha enterat o de que nosaltres fem això, se posen en contacte amb nosaltres i potser ens pues, diu, mira, pues, el meu bisavi nomia el que fos, Fortesa, i va néixer a 1850. Teniu qualque cosa d'això i tal? I, bueno, i si podem, li donem tota la seva descendència i ell, potser, pues, ens complementa amb la seva descendència. Bé, Memòria del Carrer és una associació que té com a finalitat conèixer i donar a conèixer tot aquell lligat jueu i xueta, no? Únic i exclusivament de forma cultural, mitjans recerca, genealogies, conferències, perquè va haver un moment que ens van donar que això s'estava perdent, en els matrimonis mixtes ja no la gent deixava de conèixer tot això i que, a més, a les escoles s'havia estudiat molt poc. Un dels trets diferenciadors de xuetes, en un moment determinat, fins fa ben poc, era la localització que vivien bueno, per tot el que sigui la part del casc antic, carrer de Segell, o Jaume II, en Colón, tota aquella part per allà, m'estic referint al segle XX. El carrer
quan se parla d'esquerrer, se parla de lo que era esquerrer de Bastaixos, de Jaume II. Gent del carrer era la gent que vivia dins el barri de Segell, que era aquest barri que conforma pues, Jaume II i tot el que es genteria i tot el que és esquell més modern. Dins aquesta línia paterna que hi hauria és mon pare, el meu predins, el predins i per amunt. Aquí hi hauria en Ramon Bonnin Pinya, que és l'altre de Cecília Aguiló, que són aquests dos que se casen d'esquena un poc a la que volia son pare. Allà hi ha famílies que en un moment determinat se'n van a Menorca o se'n van a una altra banda. Ara, la discriminació patida pels xuetes mallorquins només es produeix a Mallorca. A Menorca observam que ràpidament allà tal vegada no coneixien tan bé aquesta problemàtica i se mesclen, hi ha matrimonis mixtos més ràpidament que aquí. Jo crec que tothom comença amb la genealogia familiar, la dels seus, però a poc, quan vaig anar veient que creixia tant i tant i vaig veure que se relacionava, a poc vaig pensar que era possible fer una genealogia poblacional. Primer vaig fer-la només de ferreries. De ferreries, bueno, som 4.000 habitants actualment, o 4.000 i pico, 4.700. Bueno, va ser relativament bona d'acabar. Així tot vaig dedicar 3 o 4 anys segurs. Després vaig veure que, clar, molts de ferrerians o venien de Ciutadella, o venien del Mercadal, o venien del Migjorn. I per no quedar trencat i aturat, anaves també a consultar ses d'allà i a poc vaig anar veient que m'anava endinsant en la genealogia de tots els pobles i, per tant, ja una darrera passa que vaig fer fa uns 10 anys és el projecte aquest de genealogia menorquina, que en línies generals és tenir tothom dins un esquema general on es pugui veure la relació de parentesc entre dues persones qualsevol d'aquí. En genealogia és molt important tenir clar que quan miram els nostres ascendents, aquests augmenten d'una forma molt ràpida, en forma d'un tipus de funció que se diu funció exponencial de potència 2. És a dir, dit d'una manera més senzilla, tots tenim dos pares, tenim 4 avis, 8 besavis, 16 rebesavis, 32 pares de rebesavis, etc. I això fa que en cada generació es dupliqui, en teoria, el nombre d'avantpassats. Només que passin 10 generacions, resulta que ja tenim 1.024, 2 elevat a 10, que són 1.024 avantpassats. Si en tots de 10 generacions en posem 20, 2 elevat a 20, ja fa més d'un milió d'avantpassats cada persona. Llavors, 20 generacions, si agafant com a promig un període de 30 anys entre generació, una generació i la següent, 20 generacions són 600 anys. És a dir, que si ara estem a l'any 2018, me'n anem 20 generacions cap enrere, me'n anarem a 1418. En aquell moment, en teoria, jo, però també tu i el nostre company, el nostre vecí, tots tenim un milió d'avantpassats, en teoria. Dius, aquí hi ha cosa que no quadra, perquè l'any 1418, ni a Menorca ni tan sols a Balears, hi havia un milió de persones ni fer-s'hi prop. I bé, quan et dediques a la genealogia aquesta poblacional, te'n dones compte de que tots estem emparentats, i no solament per una banda, sinó per moltes. Aquest projecte de genealogia menorquina tenc incorporades 158.700 persones. 158.700. He de fer la precisió que no totes són menorquines, perquè a vegades hi ha 20.000 o més descendents que viuen per Alger, per França, per Llatinoamèrica, etc. Però són descendents de persones menorquines.
Si només tenim una paraula per definir Menorca, potser molts triarien el mot talaiot. Aquesta cultura és la marca d'identitat de l'illa. Les construccions megalítiques, els jaciments prehistòrics, les pedres, ens parlen. Però no només hi ha una cultura. Com ha dit algú, som un poble de pobles. Per nosaltres conservem dins el xerrar nostre, dins la parla nostra, a nivell popular, tota una sèrie de paraules i de coses que fan referència a l'estada dels anglesos aquí a Menorca. Hi ha expressions com 4 jans i un boi. 4 jans i un boi. O sigui, això vol dir que no hi havia ningú. Que hi havia a la plaça? És 4 jans i un boi. O sigui, 4 anglesos i un fiat. Això ens ha deixat també paraules com xoc. Per exemple, nosaltres, el que els castellans diuen tiza, els guixets per escriure i tal, però nosaltres et xoc, jugam a Mervils, els Staples, vull dir, hi ha moltes coses que han quedat, Black Vernis, i tot això ha quedat, que és una de les petjades, diguem-ne, de gent forània, diguem-ne, el que és aquí. El que hi ha qualcú que intenta dir és que nosaltres venim dels talaiòtics i tal. Bueno, potser sí que hi ha qualcú que tingui, que vengui i tal, però bueno, sabem que per exemple, la conquesta de Menorca l'any 1287 va ser una conquesta de substitució de població. O sigui, va ser una substitució sistemàtica de la població preexistent que hi havia, per una nova, que va venir de Catalunya o d'altres bandes. Vull dir, això està clar. Vull dir, l'endemà mateix d'haver conquistat, del rei Alfons haver conquistat Menorca, Ciutadella ja hi havia venda d'esclaus. O sigui, vull dir, va encarar part, una mínima part d'aquella població islàmica va quedar, però la gran majoria se va vendre i es va treure de Menorca. Vull dir, això després entrarà una gent nova, s'assalt, per exemple, l'assalt dels turcs, la Ciutadella, l'any de la desgràcia, significa també una pèrdua de població important i un fet que tingués que venir gent de Mallorca per equiparar el que és aquesta població i tirar endavant. Vull dir, per això també, quan vas qüestions de llinatges i tal, de cognoms, vas cap endarrere fent genealogies i seguint, resseguint coses d'aquestes, hi ha molta gent, moltes aportacions de Mallorca, no?, a partir d'aquest moment. I som una gent també que com us movíem, que mos hem mogut. Vull dir, jo, per exemple, dins el cas de la meva família, la repaderia de mon pare, els caimaris, i ve de Palma, i eren de Sant Eulàlia, eren de la barriada de Sant Eulàlia, es batiat a l'església de Sant Eulàlia de ciutat. Vull dir, van dir, mos dona, i dona una família determinada, que són els caimaris, que encara dura avui en dia. Vull dir que d'això, o el cas de la meva dona, que tenen el real, pues, la mateixa època, cap a l'any 1865, avui estem parlant, els caimaris és exactament igual, damunt d'aquesta època, 1865, aquest senyor va venir de València, es va casar aquí, es va casar amb una senyora d'amor, que nascuda de pares mercadalencs, i dona també tota una nissaga de reals aquí, que venen d'una família determinada, o sigui, vull dir que sempre hi ha aportacions. Jo mateix, el segon llinatge és Machado, no? L'any 36, el meu avi va venir a fer servici aquí, va agafar la guerra, va quedar aquí, es va casar amb la padrina, en Sàvia, i som aquí, vull dir que... I duc el Machado, o sigui, vull dir que... Caram, vull dir, sempre mos mesclam, i és convenient que hi hagi aquesta mescla. Ha arribat el moment de cloure el programa i ho farem cantant. Amb la coral dels Puericantores de la Catedral de Menorca, on farem la darrera mostra.
després de ratllar amb la seva directora. Comencen a 6 anys, 5, i fins a 18, 19... En teoria, diuen que un pot ser pericantor fins que s'acasa. A partir de que t'acasa ja has de passar un altre tipus de coral. Però aquí tenim el hàndicap de que, clar, quan fan 18 anys tots se'n van a estudiar fora. I, clar, l'edat que té l'escolania nostra pues és això, entre 6 i 18 anys. Tot d'una és una miqueta complicat, perquè tu no saps amb quin tipus de veus te trobaràs. Perquè, clar, hi ha escolanies que, per exemple, fan proves, no? Fan proves en els fiets per assegurar-se de que afinin, de que cantin, i que siguin un perfil de veu adequat per lo que cerques director. En el meu cas no va ser així. En el meu cas eren ganes de que tots els fies que vulguin puguin cantar. Vale? I a partir d'aquí, moldejar les veus a lo que teníem. Clar, doncs vas provant els fiets, els hi vas educant la veu, a partir de tot d'una cançons que els hi puguin ser familiars a ells. Vale? Vull dir, la manera que jo m'agrada fer feina és agafar un repertori, per una banda, que eduqui la veu, no? Un repertori de cançons adequades per a aquesta edat i per el tipus de veu que vols treballar, i per una altra banda, cançons que ells els hi sonin, que els hi agradin, perquè d'aquesta manera t'afinen més, no? Els hi fas cantar algú, jo què sé, o un oratori, o una òpera, un tros de lo que sigui, costa més. En canvi, si et fas cantar Imagine d'en John Lennon, te l'afinaran a la primera, la cantaran... I és una manera com d'equilibrar, no? És a dir, per una banda, cerques el que tu com a músic i director vols de l'escolania, el color que vols, amb el repertori que vols, però a través d'un altre tipus de repertori que ells els agradi més i els soni més, no? I clar, exercicis de vocalització, de relaxació, una miqueta així, vas treballant. Ara, i a Ciutadella, demanam... Quants avis tens nascuts a Menorca? Hi ha 5 respostes possibles. 4, 3, 2, 1, cap. 2, 3, 4. 4, 4. Tenc 4 avis. 3 avis. No tenc cap avi. Tenc 4 avis aquí. 4 avis. Tenc un avi. I tenc 4 avis. Tenc els 4 avis i no tenc cap avi. Tenc 4 avis. Tenc 4 avis nascuts a Menorca. 4 avis. Tenc 4 avis. Tenc 2 avis nascuts a Ciutadella. 2 avis i no tenc cap avi nascut a Menorca. 4 avis nascuts a Menorca. Tenc 2 avis nascuts aquí. Tenc els 4 avis. 4 avis. 3 avis. 3 avis. 2 avis. Tenc 4 avis nascuts a Menorca. No tinc cap avi d'aquí. Jo crec que s'ha de conèixer la història per no repetir errors. Això és una dita molt gran, però és una realitat. No? 96% del nostre genoma humà està compartit amb el ximpanzé, per exemple. És a dir, només hi ha entre 4 i 5% de diferències entre un humà i un ximpanzé. No hi ha cap població idèntica, però la població valenciana i catalana són molt similars a Mallorca. I a Menorca, les diferències. Hi ha diferències en freqüències, però són unes diferències petites. Fins ara, sempre que parlem de cultura, fem per oposició. Cultura nostra, en contra de l'islàmica, en contra de la latinoamericana, en contra de la castellana. La vida canvia. I la vida canvia, lo important és no perdre mai que som humans i que som persones. I que el que mos ve i el que se'n va són una societat que és diferent, però que l'han d'estimar. Jo crec que en el futur ser noves generacions són generacions de correspondències. I no mos oblidem que som tots una barratja. Hi ha moltíssim d'africà dins cada un de nosaltres. Hola. Hola. Com t'ho dius? Laia. Hola. I ara ja, per acabar, coneixerem els resultats de la nostra particular mostra sobre la diversitat de la població actual a les Illes. A Ciutadella, d'un total de 30 puericantores, 16 tenen els 4 avis menorquins i 4 no en tenen cap. A Sant Francesc, dels 11 joves futbolistes, 3 tenen els 4 güelos i 6 cap.
a Santanyí, dels 32 alumnes, 6 tenen els 4 padrins mallorquins i cap, 12.